Comencem per la situació de la pandèmia a la nostra comunitat, perquè la tercera onada està deixant un degoteig preocupant de contagis en molts municipis valencians. A Viver, a la comarca de l'Alt Palància, la situació és especialment greu. La llau de positius dels últims dies ha disparat literalment la incidència acumulada i frega els 4.000 casos per cada 100.000 habitants. El veïnat de Viver viu amb preocupació l'augment de positius a la localitat. En les últimes dues setmanes s'han diagnosticat 61 casos en una població de poc més de 1.500 habitants. L'Ajuntament ha pres noves mesures. Todo lo municipal se ha cerrado. Incluso el mercado, que aunque sí que se puede poner, pero bueno, ante la incidencia tan grande que va subiendo, pues hemos creído oportuno también alargar un poquito más el... que no haya mercado. La majoria de contagis estan relacionats amb un bar del poble, el Col·legi Públic Historiador Diago, on hi ha dos mestres confinats i un tercer a l'espera de resultat, l'Institut Xèrica Viver, que té una trentena d'alumnes confinats, i el mateix Ajuntament, que ha tancat preventivament al públic fins a saber el resultat de les PCR que han fet entre els contactes estrets del cas positiu. No sé si nos van a volver a encerrar, si no, qué hacer, así que nada, con mucho cuidado. Este pueblo estamos bastante preocupados todos. Por las personas mayores, por la residencia, por todos. A la hora de salir a la calle y todo, la gente que es bastante de riesgo lo tiene mal. Esta llau de contagis i l'increment en les sol·licituds de proves PCR han col·lapsat el centre de salut i ja no dona cita fins dilluns que ve per a fer la prova.